Hola, què tal? Com estan? Benvinguts una setmana més a la ciutat dels llibres. A la ciutat dels llibres on recollim aquells llibres, la novel·la, l'assaig, però també llibres diferents, si m'ho permeten. Llibres que són llibres extrets de llibres, llibres que són, en el fons, un assaig perquè la selecció sempre comporta tenir alguna cosa d'assaig. I avui ens trobem amb un autor i amb un llibre, jo diria, d'aquestes característiques. Senyor Llorenç Soldevila, què tal, com està? Molt bé, senyor Jordi Grau. Molt bé. Ens porta la geografia literària, el quart volum de la geografia literària dedicat a les comarques gironines. Jo m'he deixat anar dient que era un assaig perquè en el fons de la selecció també, diguem-ne, hi ha opinió i per tant és una forma de fer. Però aquest és un llibre important, aquest és un llibre, diguem-ne, és el quart volum de la col·lecció i potser seria millor que abans que res ens expliqués què és aquesta geografia literària del país. Bé, la geografia literària dels països catalans seran 11 volums. Aquest, com has dit tu, és el quart, però és el setè que surt, per tant ara en faltaran 4, i el que vol és vertebrar el país a partir de la llengua i la literatura, però també, és clar, de la història, perquè qualsevol text literari extrapola cap a aspectes sociològics, patrimonials, culturals, que expliquen què ha estat el país, què és el país i possiblement què serà el país el dia de demà. Jo l'he saludat perquè amb el Llorenç Soldevila ens uneix una llarga coneixença, jo diria que amistat, però per la gent que ens veu avui hauríem d'explicar que vostè, que és del Bages, de Monistrol de Montserrat, és moltes coses, mestre, doctor en Filologia Catalana, professor de la Universitat de Vic, la Universitat Central de Catalunya, va treballar molts anys en l'àmbit de l'ensenyament secundari, ha treballat sempre, diguem-ne, tot el tema relacionat amb recerca i investigació i divulgació de l'obra de diversa gent. Vostè ja té una llarga trajectòria al darrere, no només en aquest sentit, sinó que ha estudiat i divulgat l'obra de Jeroni Sagné, el moviment de la nova cançó, que va ser la seva tesi doctoral, i també ha treballat, diguem-ne, l'obra de mossèn Cinto Verdaguer en propostes diverses. Com se li acut fer aquesta geografia literària? Què és exactament la geografia literària? Ja m'ho ha explicat, però en realitat es tracta de reunir el que en català s'ha escrit sobre el país. Sí, de fet, l'origen remot són les meves classes. Jo ja cap a la dècada dels 80 vaig optar per treure els meus alumnes de l'aula i descobrir el país a partir de la literatura. Van ser aquests primers intents de fer rutes literàries que em van fer adonar que hi havia uns llocs com màgics en el país que responien a unes pulsions que anaven molt més enllà de la literatura que jo hi podia fer llegir els alumnes allà. De fet, Verdaguer i Pla van ser els grans mentors, diguem-ne, d'aquesta descoberta. Jo vaig descobrir la grandesa de Verdaguer i la grandesa de Pla, sobretot en paral·lel a com els transmetia els continguts als alumnes. Bé, després van venir una ruta literària pel Montseny de 8 dies, el vam sobrevolar amb un helicòpter de l'exèrcit espanyol amb els alumnes, després va venir la ruta al País Valencià, la ruta a les Illes, la ruta Baltasar Porcel, i el 2006 em vaig decidir que començava a muntar aquesta geografia literària dels països catalans. I això es va plasmar el 2009 en el primer volum de les comarques barcelonines. Aquell va ser el primer que es va publicar. Sí, que no havia de ser el primer. Això ara m'ho deia, semblava que el primer podria ser aquest que presentem avui. Havia de ser el de les comarques gironines, però per una sèrie d'incidències que ara no venen a tomb, el vaig haver de deixar de banda i vaig fer el de les comarques barcelonines. I curiosament, ara quan fa un any m'hi vaig tornar a posar, pensava que tenia molt acabat aquest llibre i me n'he adonat al llarg d'aquest any que estava a les beceroles. I ha tornat a tenir feina ingent per acabar el... Ingent, total. A més, molt satisfactòria, no? Perquè dius, amb els anys n'he après i penso que aquest ara és el millor i possiblement el de les Illes, que d'aquí un any sortirà el de les Illes Balears i Pitiüses, potser serà el millor. Però no ho seria si no hi hagués hagut, per exemple, aquest. Això a vegades ho diuen els autors, no? Que l'última obra sempre és la millor, encara que sigui només per l'experiència de les anteriors. Sí, sobretot pels encerts i desencerts que tens a l'hora de triar i llegir el paisatge, no?
Què vol dir? Que els que té publicats, els 6 anteriors aquests els canviaria molt, si s'hi hagués de posar? Tornaria a tenir aquesta feina de tornar-s'hi a posar i segur que trobaria coses a fer? No els canviaria substancialment, però jo sé i sóc conscient que m'he deixat aspectes importants pel camí, autors que segurament jo no m'he llegit perquè és impossible tenir al cap tota la literatura que genera un país. A més, esclar, també, com has dit abans, és a dir, jo trio, no? I triar és una forma d'assaig ideològic, estètic, tot i que tinc molt clar que no n'ha de quedar exclòs ningú, ni per ideologia ni per estètica. Si els textos dels autors a mi em parlen en el paisatge que els incloc, penso que en la ciutadania això també funcionarà i, per tant, per damunt d'ideologia, de posicions, hi ha la literatura i hi ha el país. Entre les propostes didàctiques que vostè ha treballat al llarg de la seva vida, hem parlat de mossèn Cinto, vostè ha tret Josep Pla, hi ha també Marcel Rodoreda, Agustí Bartra, Miquel Martí Pol, Baltasar Porcel. Esclar, tot això ja va ser una base sobre la qual treballar, suposo, que llavors a l'hora d'elaborar tot això. Però esclar, per fer això s'ha de llegir molt, s'ha d'haver llegit molt. Sí, i s'ha de llegir, s'ha d'haver llegit molt. Sí, jo a partir d'un moment en què me n'adono de moltes coses, al voltant dels 20 anys, és a dir, jo tenia, com possiblement altres persones de la meva edat i més joves, una formació espanyolitzada. Quan me n'adono que tot això és una farsa, la voracitat per la lectura em porta a descobrir mons que ni imaginava del meu país, no? T'he de dir que en aquesta deriva va ser molt important la descoberta del mestre Joaquim Moles a la Universitat Autònoma. Per mi va ser decisiu, va ser un home decisiu en molts aspectes. Un dels grans homes potser mai prou valorat, dels que hem tingut, i que sí que va ser valorat, per dir-ho d'alguna manera, però segurament la seva tasca ha estat més a través del que ell va ensenyar a altra gent que no a través... del que va transmetre, i això es notarà amb la perspectiva del temps, però ell com a intel·lectual ha deixat un pòsit que mai ens l'acabarem, de rigor, d'exigència i d'anàlisi de la nostra realitat cultural i literària. I bé, tot això va derivar que vaig convertir-me en un lector voraç, i aquesta voracitat m'ha portat a on soc ara, que en aquests moments, ja fa un temps, practico que hi ha lectures que les faig per gaudi personal, que no tenen res a veure amb la geografia literària, perquè acabaria només llegint monofocalment literatura que està lligada amb el país. I llavors, no sé, ara he agafat els contes del Capote, ara estic llegint o rellegint el Guepard de Lampedusa, perquè sí que em fan pensar en geografies, però com que són geografies que possiblement jo mai trepitjaré, les imagino en ment, i per tant no m'obliguen a pensar en concrecions de cara als llibres. Perquè, esclar, estem parlant d'una obra, diguem-ne, pensada per sobreviure'ns a tots nosaltres. És a dir, aquest és el que vostè fa 10 anys va començar a fer, i estava pensat en clau, diguem-ne, de sobreviure al temps, en el sentit que, esclar, estem parlant d'11 volums, estem parlant d'una quantitat de lectures, una quantitat de tries brutal. Brutal, sí, i de passejat al país i haver-lo retratat al nord, al sud, a l'est i a l'oest. Pretendre, quan penses en una obra com aquesta o com d'altres que hi haurà posteritat, jo crec que és supèrbia, és a dir, la posteritat la donen les generacions vinents, però sí que tenim tot el dret des de l'actualitat de dedicar les nostres hores, la nostra capacitat intel·lectual a fer obres que estructurin i serveixin al país, el d'ara i el del futur. Una altra cosa és que després poden ser andròmines inútils, com passa amb moltes altres coses, no? Però aquesta voluntat hi ha de ser d'entrada. Vostè, quan va començar aquesta geografia literària, tenia clar que serien 11 volums? Tenia clar que... o en principi va començar a veure què sortia? No, tenia clar que eren 10, que Barcelona només tindria un volum, però han acabat tenint 3, i llavors això ha justificat que he hagut de reconsiderar altres propostes de les altres comarques, i van acabar sent 11 perquè amb el temps m'he adonat que l'obra em xuclava a mi, i jo no acabava d'expressar què em donava aquesta obra personalment, i per tant el volum d'universos literaris que tancarà, que de fet s'estan publicant una vegada al mes al suplement Cultura del Punt Avui,
aquests universos literaris configuraran un volum d'uns 60 universos d'autors de totes les èpoques dels països catalans que jo llegiré en veu alta. És a dir, on jo miro de destil·lar la meva visió. És el volum que s'aproparà més a la creació personal i doncs que no tindrà retenció. Tots tenen una retenció. És evident que jo trio perquè m'agrada o m'agrada més, però evident em retenc molt a vegades de supeditar-ho als meus gustos personals. En canvi, els universos literaris acabaran sent això. És a dir, de quina manera la geografia literària del país m'ha acabat engolint. El moment que vostè comença a fer tot això, és evident que ha d'implantar, no sé si la paraula és adequada, una metodologia. És a dir, no n'hi ha prou amb llegir, perquè la memòria no abarca. Per tant, vol dir també copiar, guardar, retallar, no sé exactament. Com s'hi posa? Com ho fa tot això? Em va costar, però hi va haver un moment que em vaig plantar reflexivament i vaig dir has d'acotar què és un lloc literari. Llavors, vaig definir-me per mi mateix 10 marques literàries, les culturals, les literàries estrictament, les religioses, i em vaig fer 10. I l'última és com un sac, un calaix de sastre. L'he definida com l'antropològica. I esclar, aquí, el lloc literari ho pot ser una discoteca, o Mercabarna, o pot ser l'Estació de França, o pot ser la biblioteca d'en Bernat i Baldoví, que només eren lloms de llibres de fusta tallats i a darrere no hi havia res, que es conserva a Sueca, a la casa Joan Fuster. Per tant, vaig haver d'anar-me trobant aquests límits, diguem-ne, que evitessin la dispersió i el desànim. Perquè hi ha hagut molts moments que allò que et planteges, quin sentit té que aquesta font la retratis com a lloc literari, tot i que un poeta li ha dedicat un poema o una prosa, no? A vegades penses, però te n'adones que aquesta mena d'anàlisi territorial ho agraeix molt la gent de cada comarca, no? Perquè de seguida, quan veuen el llibre, van a buscar el seu poble, què hi ha del seu poble? I a vegades diuen, oh, del meu poble no hi ha res. Doncs jo no he trobat literatura, que vol dir no que no existeixi, però goita, tant de bo tu em diguis hi ha aquest autor o hi ha aquesta obra que s'hi podria posar. Just abans d'entrar aquí, amb un amic meu buscàvem i diu, què hi ha del meu poble? Hem tingut la mala sort que d'aquell poble no hi havia absolutament res. Un poble de la selva, i ell deia, insisteix, podries anar al Gironès? Dic, no crec, no hi eren els Gironès. Era un poble, no, era un poble. Li dic perquè sí que és veritat que la cosa aquesta, la manera que està distribuït, que és el que si li sembla li volia preguntar ara, és a dir, suposo que són tots els llibres, en aquest cas el de comarques gironines, està repartit per comarques i per ordre... Per ordre de poblacions, i dins les poblacions els llocs, que varien, depèn dels continguts que té cada poble o ciutat. Hi ha pobles, evident, que per alguna raó, encara que només sigui perquè algun dels nostres prosistes o poetes hi hagi estat, té més presència que altres. Hi ha algun poble comarca gironès especialment literari? A veure, és complicat, no, és a dir, però diguem que després de Barcelona, Girona és la ciutat més rica literàriament dels països catalans, almenys pels coneixements que jo tinc. Dels pobles, home, Cadaqués dona un ventall de possibilitats extraordinari, però també el dona Figueres, o el dona Sant Feliu de Guíxols. Clar, Sant Feliu de Guíxols, amb els lligams amb Gaziel, no només amb Gaziel, però clar, dona molt de sí. Per tant, home, Santa Coloma de Farners, amb Vinyoli, però també amb l'Espriu. Recorrent el país te n'adones que moltes ciutats i pobles que no són Girona tenen una xarxa rica de connotacions literàries. I llavors, esclar, hi ha el problema fonamental, que és la tria. És a dir, suposo que hi ha llocs, per exemple, vostè parla de Girona, però en podríem parlar de qualsevol altre lloc, que hi ha molta cosa publicada, per tant no es pot donar tot perquè el llibre, tot i que és un senyor llibre, no donaria per tot. Com es posa vostè a seleccionar? Pensi, el que hi ha ara en aquest llibre és una quarta part de tot el que jo he treballat sobre les comarques barcelonines. Llavors, la gran sort va ser que el 2009, amb un equip d'informàtics de la Universitat de Vic, vam acordar que començàvem una pàgina web, que jo no en tenia ni la més remota idea.
I llavors jo vaig dir, voldria això, jo vaig dir el que vaig fer la carta als Reis, i ells van anar responent. Es va convertir amb el temps a la pàgina web endrets.cat. Llavors, d'aquí un any, a endrets.cat, perquè tot això vol moltes hores de feina, de penjar-ho, d'elaborar-ho i tal, hi haurà tots els continguts de les comarques gironines. I estem parlant de 4 vegades el que dona ara aquest volum. 4 vegades més? Més, de textos i de llocs. Això vol dir que ha hagut de retallar... Perquè vaig agafar Palamós i vaig dir què hi poso de Palamós. I potser equivocant-me, vaig dir això té entitat, i aquests poden esperar a la pàgina web. Això forma part de la tria, que és el que dèiem. I a dèiem, Girona em passa exactament igual, és a dir, molts racons de Girona que literàriament hi haurien de ser, he hagut d'esporgar, clar, perquè és que si no, el llibre no era manejable. I els autors? Hem parlat de grans noms, però aquí també surten autors actuals, per dir-ho d'alguna manera, no? És evident. Si una gran lliçó em va donar Joaquim Moles va ser la imatge de la piràmide. És a dir, les cultures normalitzades tenen la literatura en forma de piràmide i existeixen figures brillants de primer ordre dalt de tot, Foix, Espriu, Pla, Rodoreda, sí, gràcies a que la piràmide té estrats molt diferents de gent que ha estat lleial a la llengua i que des de la llengua ha fet creació artística literària. Llavors, esclar, per mi és molt important recórrer el país i també valorar aquests autors que han caigut en l'oblit, que no vol dir que siguin ni més bons ni més dolents, simplement quan els autors moren i passen de moda, van a parar a les golfes, per totes les cultures. Això és així. Recuperar aquests noms lligats a parts del territori, podem pensar que és una feina arqueològica. Per mi no ho és. És una feina de reposició, d'actualització i sobretot de completar la riquesa panoràmica de la nostra literatura. És a dir, que no s'acaba tot amb els grans noms. Això, al marge del seu llibre, ens passa. És a dir, ara, aprofitant aniversaris, aprofitant aniversaris de naixement, aniversaris de la mort, estem recuperant obra de gent que tothom ha sentit a parlar, però que ningú, entre cometes, ha llegit. Prudenci Bertrana, Ruïra i tot això. Hi ha una gran riquesa, això. I el problema és això, que en un moment determinat, fos per la llarga dictadura que van viure, que això hi va influir moltíssim, fos per les modes, alguns d'aquests noms se senten parlar perquè tenen nom, com diu un amic meu de plaça, però ningú els ha llegit. I el que és bo és poder-los llegir perquè es descobreixen autèntiques meravelles, no? Tenim un gran repte, no sé si les altres cultures, les nostres segur que ho té, que no tenim lectors. I que el sistema d'ensenyament no ha creat lectors. I ens ho hauríem de fer mirar tots plegats. És a dir, institucions de govern, mestres, professors, què falla aquí? D'acord que hi ha, evidentment, aquest allau desmotivador del món audiovisual i digital, d'acord? De fet, jo vaig concebir la pàgina web per competir també en les plataformes digitals. El que passa és que tot és tan ràpid que ens farien falta molts diners per posar-nos al dia i competir amb altres alternatives, diguem-ne, de comunicació audiovisual. Però bé, en tot cas ens falten lectors. Acaba de dir una cosa preocupant, que no ha dit que no llegim aquelles coses que potser necessitaríem llegir, ha dit que no llegim. No llegim. I això, vostè que treballa amb gent jove, ha treballat al món de l'ensenyament secundari, ara està en el món universitari, és un món, et trobes que hi ha... Tampoc podem generalitzar, encara hi ha gent que llegeix. Hi ha gent que llegeix. Però és poqueta, Però, esclar, és el mateix que a l'edat mitjana. Hi havia poca gent que llegia, i no estem a l'edat mitjana, estem en un món en què l'ensenyament ha volgut culturalitzar les masses perquè trobessin camins de llibertat i de construcció personal que no tenien les generacions de fa 60 anys. I jo crec que la societat en general això ho desaprofita. I dic que no hi ha lectors perquè tampoc hi ha compradors. Les llibreries no hi ha cues per anar a buscar. Bestsellers sí, perquè el papanatisme arriba per tot, i em sembla molt bé que per Sant Jordi es venguin bestsellers. Però no hi ha cues els dies de cada dia per mirar quines novetats m'interessen o no m'interessen. I les cues sí que són en altres llocs. Això és trist, una mica, com a país. Sí, i decebedor. Però, clar, ningú ha dit parem i replantegem coses. Què caldria fer? Jo crec que caldria remoure a fons tot el sistema d'ensenyament. Ha funcionat el sistema de la immersió lingüística, ha funcionat això. Això no hi ha cap dubte. Ara, de continguts, l'ensenyament és buit, perquè els alumnes arriben a la universitat i com si la pluja cau sobre els vidres i rellisca,
tot el que se'ls ha donat de continguts, d'història, de literatura, ha passat pel vidre i no ha deixat rastre. És trist, no?, que, per exemple, en el món de, no sé, del batxiller o de la secundària ja d'un nivell alt hi hagi mainada que es agafi l'haver de llegir un llibre gairebé com un càstig, no? Sí, és greu. Això es podria arreglar d'una manera, però clar, tot té els seus convenients i avantatges. Si el professorat fos llegidor, que també ara estem generalitzant, hi ha molta gent que llegeix, però com que el professorat no llegeix, llavors tampoc pot donar als seus alumnes el ventall de possibilitats de dir tria tu el que vulguis. Clar, si tu dius a un alumne tria tu el que vulguis, llegirà una novel·la de misteri o una novel·la d'aventures, però bé, disfrutarà i ara tu has d'estar a l'alçada per poder respondre a la tria d'aquests lectors. És que una cosa porta a l'altra, a vegades no, és a dir, és meravellós disfrutar llegint. I els llibres d'aventures, molts, diguem-ne, les nostres edats juvenívoles i segurament en castellà, per la condició aquella, vàrem entrar a través de novel·les que ara han passat a la història com a grans novel·les, però que en aquell moment semblaven coses infantils o juvenils. Sí, és a dir, llegir Verne és meravellós, o llegir tants noms que tenim, diguem, de la literatura infantil i juvenil, no? Sí, sí. El que passa és que s'ha produït una altra revolució, que és el frenesí que tots plegats, i sobretot la gent jove, té per avançar i llançar, avançar i llançar. Llavors, quan els poses al davant d'un text que mínimament els convida a recrear mons pausadament, lúcidament en la seva ment, valgui la redundància, et diuen que s'avorreixen, perquè evidentment el mercat els dona moltes altres possibilitats. Hem d'afegir algun gram aquí d'esperança en el sentit de dir que encara hi ha gent jove que llegeix, hi ha gent jove que es deixa transpuar i al final aquesta gent potser és la que ens acabarà salvant, com d'alguna manera a nosaltres ens va tocar, diguem-ne, fer-ho d'una altra manera. És que sempre hi ha esperança. El que passa és que quan una societat com la nostra, i deu ser general, ha posat tant d'esforç, tants diners per crear unes generacions alfabetitzades, lectores, madures, crítiques, racionalment crítiques, que tinguin opinió, te n'adones que la gent no té opinió, per molt que hagi anat 18 anys a escola. I l'opinió es crea llegint, i parlant, i discutint, i reflexionant. Bé, de moltes altres maneres, però bàsicament l'escola hauria de formar aquest perfil, diguem-ne, de ciutadà i ciutadana, no?, que llavors sí que té opcions per reformar el món que l'envolta i fer-lo millor, també. Hem derivat una mica i hem de tornar, perquè se'ns està acabant el temps, aquesta geografia literària, aquest quart volum de comarques gironines. Preguntes de periodista. Quin autor hi és més reflectit? Ho sap? Sí, clar. En el cas de les gironines, Pla. I ha hagut de frenar molt. És que Pla ha parlat de tot. No sabem si va estar per tot, però ha escrit sobre tot. Però ell, no és important haver estat a tot arreu. Ell llegia i a partir del que llegia ell recreava. M'he hagut de frenar moltes vegades, de dir no, aquí Pla no hi poso, però Pla. Ara, certament hi ha autors molt diversos que també hi són molt ben representats, no? En poesia el Narcís Comadira, que de fet... La façana, anava a dir, la portada d'aquest llibre és una obra de Narcís Comadira feta expressament per l'ocasió, que representa l'estampa gironina clàssica, Catedral i Sant Fèlix, Sant Feliu, amb una obra, diguem-ne, d'una gran expressió, una gran obra, un gran pintor, Comadira, no? I llavors hi hauria, evidentment, la Rodoreda, però això ja és més sectorial. Verdaguer, evidentment, Vinyoli, el que passa que Pla predomina gairebé per sobre de tots. Gent jove també n'hi ha, gent jove me refereixo a autors actuals, vius. Sí. Evidentment, quan a mi m'interessa llegir la literatura que es fa contemporàniament és per veure què fan aquests autors, i evidentment hi ha obres d'en Vicenç Pagès, n'hi ha del Toni Puigvert, que evidentment va, doncs això, cronològicament va dels autors del segle XVIII o del segle XVII fins als més actuals. Doncs, senyor Llorenç Soldevila, gràcies per la seva feina, una feina ingent, una feina
que no és de 10 anys, 10 anys han sigut els que s'ha dedicat a escriure, però és tota la seva vida que s'hi ha dedicat a poder construir aquesta obra. Em anava a dir alguna cosa? Sí, anava a dir que és de llei que digui que aquest llibre ha arribat a les llibreries gràcies a la generositat pública a través de la Diputació de Girona. És a dir, si la Diputació de Girona no hagués cregut en el projecte, jo avui no seria aquí parlant del llibre. Aquestes no les feines que han de fer les institucions i en alguns casos hi ha institucions que els fan bé. És un plaer haver-lo tingut aquí, és un plaer tenir aquest quart volum que és el setè dels 11 que s'han d'acabar de publicar. Espero que tinguem ocasió de continuar parlant contra ell els propers, encara que no seran els de comarques gironines, i en tot cas en parlarem perquè jo crec que és una feina, una gran feina d'aquelles que el transcendirà, si m'ho permet. Bueno, moltes gràcies. Gràcies a vostès. I vostès, ja ho saben, ens trobaran aquí a la Ciutat dels Llibres la setmana vinent. Adéu-siau.